acabem de deixar enrere un cap de setmana que recorda que estem a les portes de la tardor. Pluges dissabte, algunes d'elles amb intensitat torrencial, almenys amb moltíssima intensitat en punts de la Marina, i també per la baixada de temperatures que vam notar, sobretot a partir de les tronades de dissabte i diumenge, ja el diumenge va ser un dia ben fresquet. Comencem la setmana, acabem el mes d'agost amb un dia fresquet, això sí, marcat per la estabilitat, temperatures mínimes que han sigut molt fresquetes, i tot hem tingut que tirar-me d'una manteta per la nit en punts de l'interior, i temperatures també fresques en punts de la costa. Però volem començar fent un resum del que ha sigut l'oratge del cap de setmana gràcies a les imatges, als vídeos que vostès ens han fet arribar al nostre correu electrònic, al nostre mur de Facebook o a través del Twitter. Les primeres ens arriben des de la Safor, des del cel. Veiem tota la costa de la Safor, com el canvi en la direcció del vent. Teníem vent de gregal que deixa la mar molt alterada, sobretot a les zones més costaneres de València i d'Alacant. Aquestes imatges les enviava Santiago Reig des de la seva avioneta. A Vilafranca, dissabte va ser molt actiu meteorològicament parlant. Van caure vora 60 litres per metre quadrat. I en aquestes imatges que ens enviava Héctor veiem com era pluja intensa i també acompanyada de pedra. A Dénia, la pluja també caia amb molta intensitat, en punts de la Marina, des de Benitatxell, passant per Xàbia, sobretot les zones més costaneres, fins a Dénia, les precipitacions van ser molt intenses i fins i tot van arribar a superar 100 litres per metre quadrat. I també podem dir que l'estrella del cap de setmana ha sigut esta màniga, este tornado que es deixava veure per Serrans, concretament a Tueja. Espectacular, la veritat, i un fenomen molt difícil de veure, afortunadament, a les nostres latituds. Imatges de Benitatxell, també veiem la pluja caiguda a esta població de la Marina. Ha sigut una de les zones on més ha plogut. Veiem aixes cortines de precipitació que avançaven des del sud, des del sud-oest, i avançaven per tot el litoral de la Marina, o també aquestes imatges d'Elio Javier Alsina de Benidoleig. A la Xara veiem com el barranc baixava de gom a gom, també una de les zones més afectades per les precipitacions, i cap al sud també tingueren precipitacions prou intenses. En pocs minuts a Elx van caure 25 litres per metre quadrat, i veiem com quedaven els carrers d'esta població del camp d'Elx. A l'Olleria veiem com també després de les precipitacions, no massa important, al voltant de 5-10 litres per metre quadrat que caien aquestes poblacions al voltant de l'Olleria, a la Vall d'Albaida, així a l'Arc de Sant Martí, i també la posta de sol de dissabte i diumenge va ser espectacular, com mostren aquestes imatges de Valentia d'Aries a la població de Nàquera. Una situació meteorològica de calma, d'estabilitat per començar la setmana, per acabar el mes d'agost, temperatures fresquetes, apenes veurem alguns núvols decoratius al cel, més abundants de vesprada i pot ser en punts de la costa o a les zones del nord de la comunitat. Les temperatures mínimes no han patit canvis i les temperatures màximes podran pujar lleugerament. Les mínimes en punts del nord i l'interior de nou han baixat des de 10 graus, un matí fresquet, una nit ben fresqueta, i en punts de la costa les mínimes han quedat al voltant des de 7, des de 18 o des de 9 graus les més altes. Les temperatures màximes tendiran a pujar. Situació meteorològica marcada per l'estabilitat també demà de matí. Pocs núvols veurem al llarg del matí, un dia marcat pel sol, l'estabilitat, però a partir de migdia i de cara a la vesprada tornen a créixer núvols d'evolució a les zones més interiors de la comunitat, en zones de muntanya, ruixats, tronades, sempre més probables a les zones més interiors de Castelló i de València, però no descartem que al llarg de la vesprada o a poqueta nit puguen també tocar zones del litoral de Castelló o del nord de València. Una situació meteorològica que tornarà a la estabilitat a partir de dimecres. I dia a dia aniran pujant lleugerament les temperatures. No estem parlant d'una situació meteorològica molt calorosa. Temperatures al voltant dels 30 graus en punts de la costa conforme avanci la setmana, i temperatures que no s'acostaran als 35 graus a les comarques del centre i de l'interior. I avui, tot i que baixarà el risc d'incendis forestals, només a l'extrem nord i a l'extrem sud de la comunitat podrà ser baix o mitjà, mentre que a la resta de la comunitat valenciana continuarà sent moderat. Per tant, parem molta atenció i davant qualsevol incidència recorden telefonar de seguida al 112.